crec que perdem una oportunitat amb aquest reglament per afrontar de forma decidida un tema que avui ens afecta no sols a la ciutat de Barcelona, sinó a multiplicitat de ciutats, que és el cas dels habitatges d'ús turístic, i que tot ens diu, com us deia abans, per les seves afectacions a l'habitatge, el dret de l'habitatge, les seves afectacions a la convivència, per les seves afectacions de competència deslleial amb altres establiments per la manca de certes regulacions, per la seva manca de prestacions i, per tant, no ens ajuda a afavorir un turisme de qualitat. Crec que és una pèrdua d'oportunitat per avui tindre doncs, un reglament que ens permeti doncs, cobrir totes aquestes necessitats que necessitem de millorar la seva regulació.